Ja estem a punt de començar. Voleu saber quins temes ens acompanyaran al Laurdianament d'aquest mes? Doncs ja us els avanço molt ràpidament. Estem a punt, estem escalfant motors. Estem parlant de que tindrem una entrevista intimista, una entrevista humana, una entrevista diferent. I la tindrem amb un personatge laurdià, ben estimat a la parròquia, però no solament com a persona, sinó també per la seva tasca. Una tasca lloable, 100% lloable, perquè ell ha fet de l'ajuda als altres una professió. Estic parlant del president de Càritas. O sigui, tindrem avui el president de Càritas de Sant Julià i continuarem amb una tertúlia, passant per alt, evidentment, tots els esdeveniments del mes a la parròquia, una tertúlia també d'alçada, on la filosofia de l'art estarà sempre present. Per què? Perquè estem des de fa dies ja gaudint a Andorra de l'Andart. Andorra l'Andart, aquestes exposicions a més de 50 obres repartides al llarg i ample pels quatre punts cardinals del nostre país, entrant i integrant-se amb la natura i amb el nostre entorn paisatgístic, doncs alguns d'aquests artistes són del país i alguns són de la parròquia i alguns han fet una escultura molt maca que està a la Margineda i que es titula La mà estesa. I estem parlant dels alumnes de l'escola d'escultura d'aquí, del taller d'escultura del Centre Cultural i de Congressos Laurdià. Així que avui parlarem amb el Filip Lavall, que és el professor d'escultura, i amb l'Helena Soler. Helena Soler, que és una de les alumnes que han format part d'aquesta escultura. Així que ja sabeu, començarem amb Càritas, amb un president que fa tot pels altres, però també per la seva família, un home amb molta vida, viscuda, i després continuarem amb art, amb aquell art que a tots ens fa arribar a ser millor persones. Així que comencem ja, que això engega. Fins ara. Avui ens acompanya al plató de Laurdianament un home que va néixer a Burgos. No. No vas néixer a Burgos? No, a Cornellà. Els meus pares. Ja començo malament. Vale. Antecedents burgalesos d'una terra de vins, no? Però ell ha nascut a Cornellà. Però amb antecedents de Burgos, jo volia anar perquè és una terra de vins molt bona. Sí, eh? Sí. Pare de tres fills, la seva professió era el somni, o és el somni del 99% dels homes, sobretot dels homes mortals, que ja us diré quina és. Provador de cotxes! Avui en parlarem també. És un dels homes que ha convertit ajudar els altres en una professió i alhora una passió. No? Estic parlant de, tot i haver esgarrat al començar ja el lloc de naixement, del president de Càritas de Sant Julià, el meu amic i bon amic dels laurdians també, el Jordi González. Com estàs, Jordi? Bon dia. Escolta, perdona, pensava que... No, ara jo, vam parlar de Burgos... Te tinc que corregir, sí. Perquè això, aquesta professió era la d'abans. Però la tens. Quien tuvo, retuvo i guardó per a la vejez. Ara ja fa... Com diuen a Burgos. 18 anys que ja no m'ocupo d'aquesta... Però ho has fet molts anys. Sí. O sigui que no, això no s'oblida, és com un trampici. Sí. Si has sigut provador de cotxes... És com qui ha sigut un expert en algú i ara deixa de ser-ho. No, ho seguirà sent sempre. És veritat. O sigui, això no s'oblida, és com un tampici. Això es porta amb el background, no? Ja de la persona. Escolta, Jordi, parla'ns d'aquesta faceta, no? De provador de cotxes. Quants anys vas ser provador de cotxes? Bueno, com arribes aquí, no? Fins als 25, que vaig pujar a Andorra. O sigui, una època fantàstica, també. Sí, ben jovenet. M'ho vaig passar molt bé. Ben jovenet, jo m'imagino, ja. Quin dels cotxes que has provat va enfrapar més? Home, estava, quan estava provant cotxes, era l'Audi Volkswagen. Era prova de cotxes de la marca Audi Volkswagen. Llavors, o sigui, ja estaves bé. Sí, estava molt bé, molt bé. No era qualsevol casa. Fins que, mira, em vaig enamorar i l'amor em va portar a Andorra. Està molt bé això, comencem per aquí. Sí, l'amor et va portar a Andorra. Sí, perquè la meva dona, la Mercedes, sí, va acabar la carrera, va fer Belles Arts, i llavors va fer restauració d'obres d'art. Sí. I llavors amb el romànic d'Andorra i tal, pues, va fer un estiu aquí, sí, a la Casa de la Vall, a la Sala dels Passos Perduts. Sí. Va fer una restauració allà amb un italià que va pujar a Andorra, sí, a fer el canvi de suport. Abans les pintures murals aquelles, sí, estaven en un suport de fusta, sí, cert, i les van canviar, perquè clar, la fusta... No, parlem dels anys 80, no? Als anys 89 va ser. Sí, això, anys 80, encara era anys 80, mare meva, El Eudald Guillemet va posar en marxa això. Sí. Jo era un xavalín, però ja ha plogut, això. I a partir d'allà, doncs mira, li van oferir la feina aquesta i, bueno, ja aquí...
I vinga, ja estem, cap a Andorra, que hi falta gent, no? Sí, sí, i aquí, sí, sí, sí. Déu-n'hi-do, l'amor ja et va portar al país. Clar, sí, sí. Culpable la Mercedes, eh? Sí, sí, culpable, perquè jo estava molt bé, tenia una feina que m'encantava. 20 i pico anys provant cotxes a la casa Audi Volkswagen, què voleu que us digui? Està molt bé l'amor, però dius però, que... Però bueno, el canvi va valdre la pena, sí, no? Sí, bueno. Encara... Va començar una vida nova. Sí. Ja, lo que I Andorra? Tres fills. I Andorra, tres fills. Mira, ja grans. Tres fills, algun de 25 anys, eh? Exacte. 25, 22 i 17. I 17, déu-n'hi-do, eh? I ets un tio jove, eh? Sí, bueno, ets un tio jove. Encara 52. Saps què va dir? 52 anys, eh? O sigui, ho vas tenir clar molt ràpid. Vaig continuar amb el tema dels cotxes a Andorra. Sí. Vaig estar a la Mercedes d'electromecànic. Vaig estar de cap de taller amb una concessió de cotxes. I en un moment donat, quan els nens ja tenien pues, 4, 2 i 0, I 0? Quan va néixer la Maria, el 99, bueno, clar, estar sols aquí amb tres nens era complicat, el funcionament de la casa. I clar, aquesta feina que m'absorbia el 100% del meu temps, des de la primera hora del sol a l'última del dia, vam fer un pensament i vaig presentar-me a una oposició a govern, que buscaven un electromecànic, precisament, per posar en marxa el pla de sanejament de les aigües d'Andorra, medi ambient. Em deixes que expliqui una anècdota? Sí. Sí. Fa molts anys, o tempora, fa molts anys, molts anys, molts anys, quan vaig començar Andorra Televisió, per l'any 99, l'any 2000... Era el 2000 99, em sembla, 99, 2000. 99, 2000. Sí, 2000 sí, sí, vaig començar el 99, però això va dir ser, us vull parlar, 99-2000. Sí, sí. Se'm va ocórrer fer un reportatge, allò, d'entrar amb les càmeres, que els meus programes sempre han sigut mogudets, ja ho sabeu, m'agrada entrar amb les vides, i llavors entrava amb les càmeres a llocs allà on el públic mortal no podia accedir, no? Que eren llocs restringits, un laboratori d'anàlisis clínics d'una urgència d'un hospital, una urgència dels bombers, o... A la depuradora del pas de la casa. A la depuradora del pas de la casa. I jo recordo que vaig anar i vaig dir, no, no, aquest reportatge el vull fer jo, el vull fer jo, el vull fer jo, i vaig anar. Clar. Noi, estava aquest senyor. Sí, sí, sí. Me'n recordo perfectament que va ser a la sala de deshidratació, Déu meu, que hi havia la centrífuga. Què va passar? La centrífuga, pues va passar que explica'ls, aquí l'Alfred... Explica'ls. Bueno, el primer fotograma que va sortir amb el nas tapat. Tio, quina manera estava de... a punt de vomitar. Clar, vas començar amb el nas tapat. Tio, quina manera de començar una entrevista. Clar, no podia. I em treia la mà del nas i... em venien ganes de vomitar i tenia que tornar a tapar el nas. Clar. Tornava, i diu, escolta, però no em podràs fer una entrevista. I jo, clar, no, és que no puc suportar aquesta cosa. Perquè en aquella època era l'inici... Bueno, ja feia dies i anys que funcionava la depurada del pas de la casa. Sí. Però en aquell any es va fer una modificació, es va millorar. Clar, la primera depuradora d'Andorra va ser la de l'Arieix. Sí, sí, sí. I després, a partir d'allà, van començar a construir-se totes les depuradores d'Andorra. I l'objectiu del pla de sanejament de l'època era complir el 100% de les aigües residuals tractades el 2020, que clar, és el que és arribem el aquí. S'arriba? Sí, sí. Jo crec que sí. Sí? Arribem al 2020? Sí. Queda res, a veure, l'objectiu és que totes les aigües superficials d'Andorra estiguin en qualitat bona i molt bona, molt bé, 2020. Per això necessitem que tots els comuns que tenen la competència de fer les separatives, vale, hi ha alguna cosa pendent, alguns comuns, pues va arreglant. Però estem en bon camí. A veure, sí, el Valira no és el que era. No, o sigui, nosaltres, bueno, Andorra ha fet un esforç impressionant, sí, en depuració. La depuradora de Sant Julià, de 100.000 equivalents. Sí. Sí, sí, la depuradora de, la depuradora d'Anyós, sí, que es va construir amb una primera fase, una segona fase que es va millorar. I després la de Canillo. Molt bé. I diferents estacions autònomes, molt bé, minidepuradores, que s'ha fet en diferents punts, en Arcalís, en Fontaneda, aquí a Sant Julià tenim Fontaneda, Vicesarri... Molt bé, molt bé, molt bé. Sí, sí, sí. Aquí un telèfon molt divertit, que és el meu, que sona una música molt nostàlgica, però se m'ha oblidat apagar-lo. Ah, vale, sempre em passen música, coses d'aquestes, eh? Pensava que era la música de fons. Sí, queda bé, no? Queda, sí, bé, queda bé. En posem d'altres, eh? Perquè aquesta és una sèrie fantàstica, històrica, que un dia en parlarem també en un programa, no? Però recordo amb nostàlgia aquell reportatge, sí, que em va costar moltíssim. Va ser molt amable, eh? Va ser una explicació, quan vam poder van tenir que sortir fora, perquè no era capaç. Clar, evidentment és matèria orgànica. Sí, sí. Quina pudor. I l'olor a vegades és aquest els fangs, sí,
que bueno, produeixen metano. Clar. No, no, clar, clar. Que de fet ara aquest fang de les depuradores es fa servir com combustible, sí, per al forn, per correcte, correcte. El forn incinerador. Ho deies molt bé, això també, la cura que es té a Andorra a nivell de... Jo estic molt tracte amb el Ministeri de Medi Ambient, i em fan arribar contínuament tots els plans que fan de sanejament dels rius, sobretot, i quedo bastant frapat de la quantitat de quilòmetres que es netegen de riu. Sí, de l'aigua superficial, sí, sí. Contínuament, sí. Sí, tenim que fer... Hi ha trams que es fan setmanals, Déu-n'hi-do, Sí, hi ha tones de residus que la gent... Bueno, ara quin canvi, estem no? Treballant, quin estem canvi, treballant. Quin canvi, tu, de provador de cotxes? Sí, sí. Cap a Andorra... Sí, va ser un canvi total. Sí, però canvi, canvi al Ministeri... Ara... Al Ministeri de Medi Ambient. Vaig fer les proves, vaig presentar els edictes... Sí, sí. I estic contentíssim. Sí, sí, portes anys ja, per això. Porto 18 anys. Quasi res, 18 anys. Quasi res. Porto a l'administració. Sí, em va contractar la que és ara la ministra, sí, Sílvia Calvó. La Sílvia Calvó, sí, sí. Bona nit, la saludem des d'aquí, la ministra. Sí. Hola, Sílvia. Sí. No, no, però és curiós, sí, perquè dius un canvi de terci important, sí, no? Sí, sí. Important. Però sí que m'encanta, Sí. La feina de servidor públic. Però la teva és més específica, encara. Que ja, a mi m'encanta, Que és? A la feina em dius... Qualitat que de l'aire, Sí, qualitat de l'aire, sí. Ara estic... Qualitat de l'aire. Sí. I ara ve la pregunta. Té qualitat l'aire d'Andorra? Sí, sí, sí. Molta, sí. Molta qualitat. Molta qualitat. A veure, estem molt bé. Com ho feu a pesar, per mesurar-ho, això? A veure, sí que és veritat que Andorra té dos problemes grans, no? Un, que és tenim una vall tancada, evidentment, no? Una vall tancada que si hi ha un anticicló i no hi ha moments de corrents d'aire, tenim problemes. No evacuem. Llavors, les emissions que tenim a Andorra, bàsicament, és el trànsit, i a l'hivern les emissions de les calderes de combustió de gasoil. Clar, clar. Però sí que és cert que al gener i febrer, per exemple, que hi ha episodis anticiclonis, que hi ha canvi, és inversió tèrmica, llavors sí que hi ha moments puntuals. I també tenim episodis de partícules en suspensió que venen del Sàhara, llavors sí que és quan allò que veus els cotxes tots... Sí, tal. Bruts, no? Sí, no, sí, quan venen vents del sud, sí, doncs també això és una contaminació natural, però també són partícules... Sí, perquè si venen els vents del nord ve la Mary Poppins, no? Sí. Penso, no era de l'est, no sé d'on venia, però sí, Mary Poppins venia del vent del nord. Normalment al nord referirem, no? Això t'ho dic, que venia del sud, paraigües. Que ara precisament ara tenim un episodi... Déu-n'hi-do. Déu-n'hi-do, sí, sí. Com sí, canvia, no? Un altre bueno, tema, perquè també ho heu de notar... Mira, aquest matí ho comentàvem a la feina, que sí, estem amb unes temperatures... Però mai registrades aquí a Andorra amb un... No sé si mai, això ho tindríem bueno, que no sé, demanar. No, no, hagi... no ben bé, però bueno, però sí que són molt altes. Home, aquí tenim la sort, jo amb un llibre que vaig fer d'investigació també ja fa, que parlava l'any 37, va ser curiós perquè vaig poder trobar que FEDA, allà l'antiga FASA, no? Forces Hidroelèctriques d'Andorra, just aquell any, l'any 37, l'any que jo començava a parlar d'aquest llibre, aquí a Andorra, d'uns fets de postguerra espanyola, guerra civil i companyia, i refugiats que venien aquí, doncs vaig trobar que aquell mateix any van començar a marcar matí, migdia i nit les temperatures màximes, sí, mínimes, sí, sí, i la precipitació en forma d'aigua, sí, sí, de neu. Sí, no? Sí, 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 sí. I clar, em va anar molt bé perquè vaig poder il·lustrar aquell capítol d'aquells mesos que parlava el llibre, justament la temperatura que feia cada dia. Sí, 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 i van dir, diu, tu has inventat, jo no. No, ja està documentat. Des de l'any la, sí, sí, 37 va començar. És com la Sindicat d'Iniciativa, que em penso que als anys 50 va començar a registrar també els índexs de turistes, o sigui, que ja existeix una estadística, no? Exacte, potser no tan antiga com voldríem, no? Però sí que si sí, més, sí, no, sí, serveix, sí, no? Sí, sí, sí. Serveix. Hi ha estacions d'aquestes que tenen, hi ha dades des de l'època de... Com ho mesureu? Com mesureu la qualitat de l'aire al Ministeri? A veure, hi ha, bàsicament, hi ha unes estacions... que suenen en continu, sí, que xuclen, equips que xuclen l'aire en continu i envien dades a temps real. Sí. Vale? Això hi ha una estació de referència, que no sé si l'has vist alguna vegada, que és la que està al Prat Gran d'Escaldes. Sí. Aquesta és la representativa, sí, és uns captadors, sí, que agafen aquest aire en continu i hi ha diferents analitzadors de diòxid de nitrogen, sulfídric, monòxid de carboni, sí, bueno, diferents, l'ozono, l'ozó. Aquesta és la mòbil, Aquesta, mòbil. Aquesta és la fixa, la d'escala. La fixa. La fixa. Sí. Sí. Després hi ha alguna, per exemple, d'Engolasters, sí, a la caseta del guarda d'Engolasters, sí, que hi ha una estació d'ozó troposfèric. De què? L'ozó.
Ah, de l'Oso. El Oso. Vale. Jo deia l'Oso, que ve l'Oso de l'Osbruc, que el tenim aquí. I ara jo m'estic ja... Sí. Que sobretot a la... Està molt de moda, això, de l'Oso. Sí, perquè és el... Aquí la parròquia. Aquí ha sigut dolent, ara, eh? Sí, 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 sí. Aquí has tocat a la llaga, eh? Has tocat a la llaga. Ja m'agrada fer-ho, de tant en tant. Però bueno, ha sigut un accident, això, no? Sí, sí, home, sí. N'hi han. Jo la primera vegada que vaig veure una unitat d'aquestes mòbils de qualitat de l'aire, sí. De qualitat de l'aire, vaig pensar, mira, ja han vingut i ens posaran gelats ara a l'estiu. Pensava que era una parada d'aquelles, que no sabia què eren aquelles antenes, sí. Aquelles coses. No? Sí, hi ha alguna mòbil que anem rotant per les parròquies. Molt bé. I també tenim les mesures en continu. I amb aquestes estadístiques, evidentment, la evolució sí. Diàriament es veu a l'inici de l'activitat humana, els trànsits, sí. Les curves i diàries... I per les hores, clar, lògic. Sí, sí, jo de jovenet, quan anava a Sant Armengol, que jo vaig fer, bueno, sempre a Sant Armengol, teníem com una petita estació també allà a Sant Armengol. Exacte, sí. Aquella és una estació meteorològica, sí, sí, perquè sí, allò sé que anaven sempre sí, allà a mirar... Sí, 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 fa molts anys que... Sí, anys, sí, sí, molts sí, anys. Sí, sí. I allà es mesurava sempre, cada dia anàvem a veure allà, que si la humitat, que si no sé què, la temperatura mínima, màxima, sí, l'higròmetre sí, aquell, sí, sí, sí. I ho feien per escapar-nos al pati. Pues ara ho porten l'oficina de l'energia, que està vale. Al medi ambient també. Molt bé, molt bé. Sí, molt bé, sí, molt bé. Sí. Canvi important. Sí, eh? Sí, poca sí. Gent sabia, per això, que el president de Càritas sí. Era provador de cotxes, això de... Sí. O que està, porta ja 18 anys al Ministeri de sí. Medi Ambient, no? Sí, sí, i és sí, la persona sí. Que s'encarrega de controlar doncs, aquesta qualitat de l'aire, no? Ara estic compatibilitzant amb la unitat de medi atmosfèric, de la qualitat de l'aire sí. I d'inspector de medi ambient. Molt bé. Llavors, també m'ocupo i fa falta... O sigui, fas de dolent. Exacte. De no, dolent de la pel·lícula. De dolent no. Jo sempre dic que no és la meva feina. Home, la paraula inspector espanta. Inspector de medi ambient és... intento ser solucionador de problemes. Vale, bueno, hi ha un bé. Problema... Queda bé. Hi ha un problema mediambiental... Solucionem-lo. Solucionem-lo. Sí. Hi ha un problema... Escolta'm, tothom té dret a respirar l'aire net. Sí. Per exemple, sí, sí, si hi ha una emissió sí. Que molesta un veí... Pues, té dret a respirar l'aire el millor possible. Però a vegades passen coses, no? Com bueno, recs. Hi ha diferents alguns coses. Recs que... Passen, bueno, hi ha problemes d'emissions, problemes sí. De sorolls, també sí. hi ha sí. Moltes queixes que de sorolls. Parlem de la contaminació acústica. Acústica, sí. També és important, eh? També és important, eh? Això també, hi ha aquelles màquines per mesurar bueno, els decibels, no? Sí, sonòmetres. Com es diuen? Sonòmetres. Sí, sí, no, és que tenim uns noms a vegades amb aquestes coses que... Jo un dia vaig fer una broma amb un programa de televisió que feia, que saps aquelles màquines que mesuren la intensitat de la llum, sí. Llavors els tècnics sí, d'il·luminació sí. Venen aquí per veure que no hi hagi sí. Cap foco que il·lumini sí. Més que l'altre, perquè llavors genera sombres. Correcte, sí. I un dia amb aquella màquina, que no sabia com funcionava, la van deixar allà a la taula, i a mi quan em deixen sol amb una màquina ja és perillós, allò. No toca I la vas començar no? A manipular. Sí, vaig començar i vaig fer una promo i llavors vaig fer servir de telèfon mòbil. No sabia com s'ho engegava allò, no? Són màquines que a vegades dius, no estem acostumats a veure els mortals, no? Bueno, són delicades, sí. Sí, però Déu-n'hi-do, lo fidels que són, no? Són, sí. Jo a mi em preocupava molt, però què feien tanta màquina? Venien aquí amb la cara i anava mirant aquí, hi havia aquell foc, un donava clar, més, un donava menys. Clar. I llavors era perquè hi hagués aquella unitat de llum, no? Exacte. Sí. També és competència nostra, clar, o sigui, el tema de la llum, la contaminació lumínica. Molt bé, també hi ha un problema... Doncs tindrem feina últimament, perquè amb la calor que està fotent i aquest sol que està fotent, de justícia, Bueno. Calor i sol de justícia. Déu-n'hi-do. Sí. Mare meva. Anem a parlar una miqueta més. És cert, i a mi m'ha arribat, que vas portar a terme la teleassistència de Creu Roja. Sí, ui, fa molts anys també. Bueno, jo... Més o menys d'aquella època. Parlo de coses de fa molts anys. De 18 anys, sí. Vam posar en marxa la teleassistència a la Creu Roja, sí. Explica'm una mica què és això de la teleassistència. Bueno, a la Creu Roja, jo vaig començar fa molts anys de voluntari a la Creu Roja. Uh-huh. I llavors, en aquella època, pues, bàsicament el que fèiem era socorrisme, voluntariat, esdeveniments esportius, culturals, la jornada magna dels iaios, totes aquestes coses, vale? El trial ara de Sant Julià, havíem fet el preventiu, diguem. I d'allò també vam veure la direcció de la Creu Roja amb bon acert, va veure la necessitat de fer aquesta part social de la teleassistència, que és un aparell que en temps real una persona que sigui gran, que visqui a casa, o que estigui malalta, que tingui una malaltia crònica, una malaltia, sí. Llavors, des de amb el botó, amb el penjoll, pot picar i a qualsevol punt de la casa pues, funciona. Ha caigut, pues, pica, i l'escolten des de la central, pues, si li ha passat, pues, la tenen les 24 hores del dia, tots els dies de l'any. Això què té? Home, que té una autonomia, la gent, tranquil·litat absoluta, sobretot, no?
que són els que més fan servir això. Dona molta tranquil·litat a la persona i a la família. I a la família, que es poden quedar tranquils. Que es poden quedar tranquils, que tenen un sistema instantani que en temps real que funciona. Molt bé. Sí, sí. Molt bé. Hem muntat, bueno, portem Andorra. Quants n'hi ha? Des de l'època jo crec que arribarem a més de 1.000 instal·lacions. 1.000 padrins que ja estan amb teleassistència. No, o sigui, ara en temps real no. Ara em sembla que són 250. Al llarg des que s'ha creat, uns 1.000. Déu-n'hi-do, O més, perquè ja fa molts anys d'això. Déu-n'hi-do, sí que fa, fins anys. Dèiem al principi del programa que havíem coincidit l'any 99 fent aquell reportatge jo a les aigües fecals allà al pas de la casa, la depuradora, que va ser no ho oblidaré mai, que malament que ho vaig passar amb tu. No, però ja l'ha superat, ja l'ha superat. No, hi ha coses que no superen. Hi ha traumes. Hi ha traumes post-reportatge. Bueno, això saps com se solucionen els traumes, no? Tornant, afrontant el problema. Afrontant una altra vegada el problema. Així que pots tornar a fer un... Encara fa tanta pudor? No, perquè ara... Però tu dius que no, perquè estàs acostumat. No, perquè les instal·lacions han millorat molt. Les depuradores estan en depressió, que es diu. En depressió vol dir que les sales aquestes de deshidratació estan en un confinat. Sellades, no? Sellades estan en un espai confinat amb unes columnes de desodorització, ja ho diré. Tant de bo aquell dia estiguessin. Clar, llavors desinfecten l'aire. O sigui, hi ha sistemes... No ho oblidaré mai. Han canviat molt les depuradores. De tots els reportatges que he fet a la meva vida, llavors pels programes meus, aquest em va quedar gravat. Pel mal rato que vaig passar, que vaig tenir 3 o 4 intents amb 3 minuts de vòmit, perquè era insuportable. I després un que vaig fer aquí a Texbor, aquí a la parròquia, a la fàbrica de Texbor, que em va donar un atac de riure, que no vaig ser capaç de fer el reportatge. Però l'olor del tabac? No, perquè era una màquina de cintes i el fill de l'amo m'explicava, que era més o menys de la meva edat, m'explicava que et feien tot tipus de cintes. Des de arnesos... Ah, Texbor, perdona. Des de cintes per portar... Fins a arnesos per portar els helicòpters. El Josep Maria té... Bueno, i llavors a mi, mira, em van venir aquelles inspiracions tontes d'acudit fàcil i tonto, els que faig jo sempre, ja en sabeu. I vaig dir jo, i amb tanta cinta, teniu molta empleada en cinta? Se'm va quedar mirant. Amb qui vas estar? Amb el Josep Maria? Amb el fill. Amb el Joan, que ha tingut l'accident, pobre, que va morir. Sí. Doncs... Que mira, ara que... Una de les coses que més m'ha impressionat és a partir d'aquest accident que va tindre el Joan de la família, la mobilització de tot el poble. Això de Sant Julià és tremendo. Va ser una cosa espectacular. Tu ho saps millor que ningú, tu et dediques a temes solidaris des de fa molts anys. Actualment presideixes Càritas de Sant Julià. Ho deia amb tota la sinceritat al principi, deia, has fet de la teva passió una professió, però del servei als altres una professió també, no? D'ajudar els altres. Això és molt lloable, perquè tots en la nostra mesura tenim l'obligació moral d'ajudar com puguem. Hi ha gent que fent poc pot fer molt, no? Bueno, és que de fet la Càritas de Sant Julià és... No, o sigui, jo dono la cara i sóc el president, però de fet tenim més de 40 voluntaris que fan una feina, que són els que porten a terme tots... S'ha de fer un homenatge a aquesta gent. 40 i pico voluntaris només a Sant Julià. A Sant Julià. Aviat es diu, eh? Que és el rebost que tenim allà d'aliments, que fem les campanyes d'aliments, el tema de textil, no? De la recollida de roba, si la selecció de roba que fem. Mira, el que fem a la presó, que fem cada mes... Sí, això m'ho vas explicar, explica una mica això que fa la presó, que jo sé que t'agrada molt. Sí, és un projecte que vam començar fa uns mesos, que és que 3 sessions mensuals anem a la presó, allà a la Comella, i fem una activitat de cinefòrum, tenim una pel·lícula i després de la pel·lícula fem un comentari i tal. I és espectacular, a mi m'ha afectat això, perquè... Són gent que s'ha equivocat a la vida, han tingut els problemes que siguin, molta gent ha tingut... En fi, que això ni entrem ni volem saber el que ha passat, però sí que el fet que estiguin allà tancats amb una presó que déu-n'hi-do, que és una presó d'alta seguretat... Esperava que ho diguessis, és que em va venir, vam estar xerrant amb el Jordi i em diu, escolta, és que la presó de la Comella... És d'alta seguretat, és que no tenen d'això, és tremenda, és que la vida ja no és fàcil. No és fàcil. Jo m'he quedat molt parat,
I... Home, si segueixo fent declaracions com les que estic fent, potser acabaré jo visitant-la com ella, no, però no, però no per un reportatge. Però sí que és veritat que el que impressiona és lo agraïts. Sí, o sigui, per una activitat que no té més, no? Que és fer-se molt simple. Un cineclub. No? Bueno, però és una per cosa... És una gran cosa. Tremenda. No. Sí, sí, sí. Però això està molt bé. Sí, això està molt bé. Sí. I com està molt bé saber que amb un Càritas de l'Aurèvia, que sou petitets i així, que esteu parlant de més de 40 voluntaris, que aviat es diu. És molt maco que la gent de Sant Julià, els mateixos veïns, ajuden els altres veïns que ho passen malament. Clar, que ho passen malament per lo que sigui. Perquè potser han tingut problemes... Sí, han anat malament a la vida o sí, que sigui. Sí, jo què sé, hi ha mil circumstàncies. Sí. Que has perdut la feina o has tingut una malaltia, tenim problemes, famílies que han tingut accidents o han tingut... Sí, el que sigui, i tenen problemes de... A vegades no, ja no és de primera necessitat. A vegades és, bueno, poder pagar les factures, potser han reduït els recursos econòmics de la família, i han augmentat les despeses, ja no arribes. I en un moment donat sí que és veritat que l'administració, el govern, sí que té els seus sistemes, però l'avantatge de Càritas és que d'un dia per l'altre podem fer una ajuda. Clar. Llavors l'administració, evidentment, té els seus procediments per funcionar. Hi ha la treballa social, fa la valoració, veu la necessitat, però Càritas és pam, pam, pam. Sí, si vostè té la nevera buida, sí, per el que sigui, doncs el mateix dia. Si tenim fred, un sistema molt xulo, que és que tenim unes targetes anònimes que poden anar al River i comprar anònimament i ningú s'assabenta de que estan... Molt bé. O sigui, el més important és la... Clar, aquest és un tema que hem parlat algunes vegades, quan hem parlat de bienfaisance, no?, que es diu en França. És el doble pal, no? Ja deu ser prou dur passar per una situació lamentable, trista i angoixant. I el punt i el procés d'anar a demanar l'ajuda... Et costa doblement, com diguin, aquell orgull, que t'has de... aquella vergonya, de dir que encara hi ha gent... I amb això sí que jo ara voldria... intentar ajudar a aquella gent, i si no ho dic bé, em rectifiques. Ja sé de lo que estàs vols explicar. Que Càritas fan una gran feina, com moltes altres entitats, diguem, solidàries aquí al país, no? Però Càritas és immediata, no? Ajuda al moment, resol els problemes al moment, i a vegades, per aquella por, aquella vergonya, sobretot la paraula vergonya és important en aquests casos, no? Per aquella por, per aquella vergonya, per aquell orgull, per moltes coses que no s'enterin, que aquell anonimat que vull preservar, no vull que sàpiguin malament que em va, doncs moltes vegades no poden ajudar molta gent que ho necessita, precisament perquè no acaben de vèncer aquesta barrera, que és superar aquesta vergonya, superar aquesta por, superar aquest tràngol d'anar a demanar que t'ajudin. Si això es venç, que ara explicarem que hi ha moltes maneres per poder vèncer aquestes barreres, que són absurdes, no? El que cal és viure amb dignitat, no? El que cal és viure amb dignitat. I aquesta gent fa, ells a l'Aurèvia i a totes les parròquies, jo hi col·laboro fa molts anys també amb Càritas, i què ha de fer la gent quan es trobi en un cas així? A veure, hi ha, el que dius tu, hi ha moltes maneres. L'interlocutor pot ser des del mossèn, si té relació amb ell, i el Pepe de Sant Julià, que té més confiança, i amb la confidencialitat extrema que té un mossèn, això és una com via... Com secret de confessió. Clar. Després tenim un petit local, que era el Cal Moré, que te'n recordes que hi havia al costat de la rectoria, que l'hem acondicionat, i cada matí, tots els matins, tenim voluntaris allà que estan fent les seves feines, fent les cosetes... Si algú s'adreça allà... Que algú s'hi adreça allà. Vale. A veure, hi ha una pàgina web, fins i tot, que hem rebut... Recordem-la. CaritasSantJulià.org. CaritasSantJulià.org. Aquí podem demanar l'ajuda directament allà. Me poden trucar a mi directament si volen, o qualsevol interlocutor que els creguin convenient. Si no, és el que dius tu, que si no és bon encor de donar aquest pas, bueno, que estem aquí. O sigui, ja és l'eslògan de fa anys, ajuda'ns a ajudar. Exacte. Si no sabem que algú necessita ajuda, com podem ajudar? I som conscients de que el problema que tenim és la gent que es demana ajuda, arribem on arribem, però hi ha molta gent que no demana ajuda i ho necessita. A mi m'ha passat, eh? Sí. Jo amb la teleassistència de molts anys, jo he anat a casa de padrins, marejar-se la dona, caue a terra, li dona un tal... Un lliu,
li he dit, porto un suc o algo de la nevera. He obert la nevera. No tenia res a la nevera. No tenia absolutament res. No tenia absolutament res a la nevera. Sobretot gent d'aquesta que han tingut, pues, ho tenen, per lo que sigui, tenen pensions molt baixes, no tenen família, hi ha pensions que són, són tremendes. Vergonyoses. Clar, sí, clar. Sí. Llavors, el que té la sort de tindre família, pues, bé. Però hi ha, hi ha alguns o que la tenen i no tenen tracte, o el que sigui, però no tenen aquesta opció. I l'orgull de no demanar, a vegades... És important, això deia, orgull, ara, vergonya... Ara, per exemple, perdona que t'interrompo, ara, per exemple, a l'hivern, que va fer uns dies de fred intensíssim, van tindre coneixement de gent que estava confinada al llit perquè no podia apagar-se la llum, perquè no tenen calefacció. En aquests casos, què feu? Bueno, el que van fer és una campanya expressament per veure, escolta'm, si fa falta, aquests mesos paguem la llum a aquesta, a aquesta gent, però que encenguin l'estufa. I pregunto, FEDA, ara... Sí, sí. A veure, ara sí, potser em poso... La Mútua Elèctrica i FEDA no ens ajuden molt. No podia tenir també un rasgo, sí, no, allò que es diu? Sí. No, sí, sí que ho fan, sí que ho fan. Sí que ho fan. Amb aquesta persona podem constatar... Però saps, que... Sí, però saps què passa? Que no? Ells no poden fer per defecte... No. Sí. L'usuari no va a demanar la caritat a FEDA. Però si ho fa vosaltres, poder ser els intermediaris. Exacte. Correcte. Sí que a vegades hem pagat factures elèctriques perquè no arriben, per lo que sigui. Sí, sí. Clar. Per això trobo que està molt bé, perquè ajudeu aquestes persones. La pobresa energètica està molt, malauradament molt de moda darrerament, i frontera del riu Runer avall i frontera del riu Runer amunt. Però... també aquí hi ha d'haver una mica la sensibilitat per part de les parapúbliques, no? És a dir, si aquí no és la persona que ve a fer aquí una juguesca d'intentar no pagar, simplement aquí està constatat, i ve una entitat del país social, de beneficència, que demostra que aquesta persona no surt del llit perquè no es pot pagar això... Bueno, normalment no ho fem així. Que tornar aquests diners a vosaltres. No, normalment simplement paguem les factures i ja està. Us tindrien que tornar aquests diners. Perquè amb aquests diners podeu ajudar altres persones a altres coses. Sí. Sigui amb aliments, sigui amb altres coses. Jo trobo que aquí s'hauria de mullar una mica més les parapúbliques. Jo crec que segur que la disposició hi és. Sí. És qüestió de plantejar-lo. Sí. Una persona necessitada no s'hauria de pagar un mòbil perquè no li cal per res. Ara, passar fred no té per què fer-ho. I aquí hi hauria d'haver una mica de sensibilitat. I després el tema de Càritas, que ara hem començat a dedicar-nos una mica més, és, clar, a part de les necessitats vitals, les primeres necessitats de les persones, aliments, vestit, calefacció... Sí, sí, les bàsiques. Les bàsiques, també hi ha un tema de solitud, de gent que no té... O no té manera... Assistir, acompanyar. Sí. Sobretot gent gran, suposo. Sí. O sigui, la premissa de Càritas és... auxiliar a la gent que ho passa malament. Com ho passa malament? Pues és que hi ha moltes maneres de passar malament. La gent que pateix està al costat. Els mateixos veïns que estan al costat, que això s'ha de fer tota la vida. Sí. O sigui, lo de Càritas no és un invento fa 4 dies. Bueno, Laura Dian, això mateix. Faig un parèntesi. És que l'ADN dels lauradians... Sí, la germandat. L'ADN dels lauradians, la germandat de Sant Sebastià, fa segles que va néixer, segles, i que he tingut el president parlant també... I precisament el que feia era això, que entre membres de la parròquia que anaven més benestants, posaven una quota perquè si passava alguna cosa i es quedava vidu amb nens, una persona que era de la germandat, doncs entre tots, a part de pagar-li l'enterro, mantenien després la família. De fet, l'església primitiva, la figura del diàque era aquesta, era assistir... Hi havia una part de l'església que assistia, sobretot en aquella època, les viudes. Les viudes es quedaven viudes i aquí no hi havia subsidis. No existia tot això. Llavors es quedaven en la misèria absoluta. Llavors hi havia gent que s'ocupava de la pobresa aquesta. És normal. Estem parlant d'una època on la dona no treballava. Ara és difícil fer-se la composició del lugar. Sí, és difícil, però no fa tant. No fa tant. Parlem de l'època dels meus padrins, que les àvies no treballaven, estaven a casa, portaven els fills i portaven la casa i cuinaven. Però no perquè no... Perquè no treballava ningú. O sigui, treballava l'home. L'home de la família és el que portava els diners. I si hi havia una malaltia, llavors... Sí que a mi m'han explicat, padrins, que els veïns els portaven el caldo
Els mateixos veïns ajudaven altres veïns. Però en canvi, això és, sí, la, és la filosofia. Però és l'ADN dels laurediens, sí, també. La solidaritat d'Andorra, sí, en general, a l'Auradia sobretot, sí, no? Però també a Andorra. Sí. I és curiós perquè Andorra també va ser més pioner, en aquest sentit, per respecte a Espanya, per exemple. Sí. És a dir, la dona no tenia un paper dins del món laboral, però aquí amb l'eclosió, amb el naixement del turisme, del boom turístic, sí, anys 50, 54, 55 i així, doncs la dona estava al negoci, sí, tant com l'home, sí, i eren, doncs, un botiguer més, no? Sí. Amb la qual cosa, als anys 50, dones treballant a Espanya tampoc hi havia tantes. No. I aquí, totes. Sí, sí, sí. O sigui que també les dones, bueno, de fet, andorranes, aquí trencarem una, sí, llança a favor de les dones andorranes. I a més uns pencaires, no?, impressionants. Han sigut més... Sí. Aquestes tomar, botigues... No? Bueno, a mi m'han explicat, els padrins aquests, diu, és que jo no he fet vacances a la meva vida. És veritat, és veritat. Digo, jo només tancava el dia de Meritxell. Sí. Punto. I a mi padrins d'aquí de la parròquia m'han dit textualment, i tu saps qui, molts padrins, sí, no un ni dos, sí, molts. A la meva època treballàvem 16 hores diàries. De dilluns a diumenge, si no dinàvem, no dinàvem, llavors ja sopàvem millor. I ni tanta història, ni tanta seguretat social, ni tan obligada a tancar, ni tantes històries. Sí, sí, sí. Com diguin, aquesta gent que es queixa, que treballen una hora més, ui, i no sé què. Treballant tot... I també tenien fills. De sol a sol, com ho deien. Molts fills, que es tenien més fills abans que ara. Que igual trobaves un matrimoni d'aquests que treballaven de sol a sol, al camp, a la botiga, i després tenien una pensió familiar, i tenien 8 fills. Jo, els meus padrins, que clar, una va tindre 13 fills, sí, sí, tremendo. Sí, clar, ara sembla que ho hem inventat tot. Un pagès, sí, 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 amb conreant 4 vinyes, sí, que sí, tenia, sí, el meu avi i tal, i tenia unes ovelles, sí, i... Tal qual. I 13 fills. Sí, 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 no, que aviat es diu, que aviat es diu. I ara amb dos ens ofeguem amb un cop d'aigua. Sí, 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 que ara molts matrimonis que tenen un, sí, perquè volen tenir un fill, però no volen tenir dos ja, no? Sí. Altres com tu, agosarats, ja en tenim tres, però... Hagués tingut un més. Però... Cada... Sí, però bueno, és allò que dius, Déu-n'hi-do ja, també, que tres, sí, fills ja són, sí, bastants. No, és el número ideal. És el punt perfecte, perfecte, no? La trilogia, no? La trilogia. No, però... I és el millor de la vida, eh? Però és veritat, eh? A veure, sí, si tu has tingut moltes entrevistes, sí, què et diuen els pares? És veritat. Mira, que el millor de la vida és la família dels fills, és el millor. Des de l'any 99, que faig entrevistes personals, sempre personals, avui m'ha dit una cosa molt maca una persona d'aquí de la casa, que és el Filip, i el Filip Lavall, el professor d'escultura, són bons amics, i em diu, és que tu no fas entrevistes, tu despulles les ànimes. I m'ha dit això, no? I dic, ostres, tu, no m'ho havien dit mai, això. Però sí, intento treure el millor de cada persona quan els entrevisto. Però és curiós, perquè la resposta que em donen sempre els que han sigut pares, sí, com els que han sigut, sí, mares, però ara parlem dels, sí, homes, no? Sí. Et diuen sempre, el moment més, sí, emocionant, sí, de la meva vida, sí, sens dubte, sí, és el moment que vaig ser pare. Sí. Però i alguns ho han sigut 4 però i 5 vegades. És el moment de ser pare, sí, i després ja te canvia la vida completament i te dediques als fills en, sí, quasi al 100%, en, ànima, en 40 anys, sí, al 100%, sí, però és el més gratificant de la vida, sí, sí, el més. Sí. Sí. Bueno, aquest senyor que tenim avui aquí ha nascut 2 vegades. Sí. Sí, i ara ens posem una mica serios, no? Perquè aquest senyor va tenir un accident que gairebé va ser mortal, no? Mm. O podia haver estat mortal. Sí. Sortosament aquí el tenim avui. Sí. Si no, no tindria president de Càritas, eh? Si no tindria, sí, sí, un problema, sí, sí, molt gros, no? Però sí, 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 explica'ns aquest capítol, que suposo que et marca un abans i un després d'allò, no? Sí, va ser un accident l'any 2014. No fa tant, eh? No fa tant. No fa tant. Vaig tindre un accident... vaig trobar un accident. Mm. Vaig trobar un accident múltiple, de cotxes... Fora, sí, a Collbató. Sí. I bueno, vaig trobar un cotxe, eren 3 cotxes que estaven destrossats al mig de la carretera i un d'ells, pues, amb fum, una mica espectacular, no podien sortir del cotxe i la reacció va ser, pues, el primer que t'ensenyen a la Creu Roja és la seguretat. I efectivament jo vaig sobrepassar l'accident, vaig aparcar 50 metres més enllà. Li vaig dir a la Mercedes, diu, queda't al cotxe, no surtis, perquè era conscient dels sobreaccidents, que és el que em va passar a mi. Vaig ajudar la parella a sortir del cotxe, vaig forçar les portes, van sortir del cotxe, vaig anar a l'altre cotxe que hi havia una dona inconscient, la vaig auxiliar, i quan ja més o menys ja estava, vaig trucar a emergències, al 112,
i ja, bueno, ja vaig alertar. Llavors la seguretat, que era el més important, vam agafar un triangle amb la mà. El senyor que estava bé, dels tres cotxes hi havia un que estava bé, li vaig dir, estàs bé? Sí, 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 sí. Llavors, en el moment que ell i jo estàvem per anar a senyalitzar, ja estaven els vehicles amb just d'emergència, sí, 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 les armilles refractants, en aquell moment va arribar un cotxe a 130, va impactar sobre l'últim cotxe, l'últim cotxe va impactar sobre el següent, sí, i el següent va rebre l'impacte i la mala sort que em va agafar el guardarrail. Em va rebentar el fèmur. El fèmur. Sí. Llavors vaig sortir volants, vaig caure inconscient. Més d'un any de baixa. Sí. Un any i mig. Un any i mig. Quasi res. Però bueno, va ser... Bueno, és un capítol més, sí, que sortosament sí, el pots explicar. Sí, sí, sí. Que et fa prendre cura, ser, no? Les cames avui fan... Sí. Ferreteries, sí, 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 vàries. Sí, sí, sí. Els traumatòlegs són eminències. Per treure-li una mica de ferro a l'assumpte, sí, com aquell que ho van operar, no? I diu, escolti, doctor, però no tingui por, que avui els quiròfans ho fem tot així, molt ràpid, així, l'havien de parar d'apendicitis. És un acudit que ja explicava el meu avi. M'estic tornant una mica vell, ja. Però... Sí. I li diu, escolti, doctor, però és que estic molt espantat. Diu, no es preocupi, home, que això avui és bufar i fent polles. Aquí el fotem al quiròfan i en 3 minuts surt. Diu, però quan surti podré tocar la guitarra? I diu, home, i tant. I diu, llavors, que és que era la il·lusió de la meva vida, saps? És molt dolent, eh? Però, com diguem, no sé si tu volies tocar ja la guitarra... Ja sortirà aprenent però, amb un màster de guitarra. No sé si vas a tocar algun instrument després, sí, però era la il·lusió de la teva vida, no? Però, dit això, és important, no? És important analitzar aquests moments que a la vida t'arriben quan sí, no t'esperes, sí, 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 perquè no estava previst, això. No, o sigui, no. Tots fem... Però sí que és un canvi, eh? Clar. De tot. Segur que s'ha après a valorar millor la vida. Moltes coses. Eh que sí? Sí, sí, sí. Més als teus fills, més a la teva dona. Sí, sí. Més sí, al que tens. Sí. Les petites coses, les petites coses. Clar. A vegades ens ofeguem en coses... Sí, com grans coses, sí, no? I dius, sí, bueno, sí, jo ho he vist en persones que han sigut, doncs, pencaires... molt pencaires, que han tingut càrrecs de gran responsabilitat, que han fet grans coses pel país, no? I que de cop, o sigui, no tenien previst que arribaria un moment que es moririen. I quan com tothom, eh? Com aquí, tothom. Aquí no queda aquí ni l'apuntador. Ni l'apuntador. Aquí ens anem tots, eh? Abans o... Uns més dignament, sí, altres més... Sí, sí, sí. De maneres diferents. Són 4 telediarios, eh? Exacte, 4, eh? Passa molt ràpid, això. Però que quan et mors et dones compte de que no ets imprescindible, eh? Ningú. Ningú, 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 ningú. Sí. Clar que sense algunes persones el món no és tan bo ni tan bonic, no? Hi ha persones que han fet molt pel món, no? I quan marxen, marxen amb ells una manera de fer que el món queda una mica coix, no? Però també marxen. I si aquests, ja amb tot el que han fet, no han sigut imprescindibles, què hem de dir els altres? No, o sigui que no, ens hem de plantejar les feina... petites coses. Sí, no? Sí, sí. I jo crec que la vida que portem és una mica massa ràpida, massa, que no ens donen compte d'apreciar lo important de la vida. Saps? Que precisament sí, són aquestes coses. Sí? El conviure. Sí. O sigui, aquí a Sant Julià, per exemple, hi ha un tracte tan humà, tan humà, molt proper. O sigui, tothom es parla. Després de tants anys a Sant Julià, sí, és una cosa tremenda, no? Perquè te sents de sí, tots, un sí, grup sí, sí, és molt veritat, humà. És veritat, sí, sí, és veritat, eh? Sí. Doncs escolta, podríem parlar de moltes més coses, eh? Avui també he intentat despullar-te, com diuen, la teva ànima una mica, m'has deixat despullar-la una mica, però jo abans que marxis voldria doncs, que et despullessis una mica més, espiritualment, no? Vaja. I em deixessis fer-te un test que faig a cada convidat que ve. Vinga. I que torturo una mica, eh? Torturo una mica. A l'examen, perquè va. Guanyis el jornal, no? Sí. Guanyis el jornal. Sí? Vinga, va. Estàs d'acord? Sí, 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 sí. Doncs endavant. Cap al test, ja volant. Ara mateix. Molt bé. Preparat? Preparat, va. Vinga, va. Un color. El blau. Un sentiment. Estimar. Una fruita. La taronja. Un verb. Amar. Una paraula. Felicitat. Una beguda. L'aigua. Oh, que no, el Ribera del Duero. Per allò dels antecedents home, familiars. Clar, no? Escolta'm. Oh, no, era un bon vi, eh? Home, oh, poca broma. Ribera del Duero, això és terra dels pares. Clar. Ja estic fent salivera, jo, ara. Ja estic fent salivera, ets podrit, eh? Ets podrit, com vols, sí, eh? Una estació de l'any. A l'hivern. Un mes. Al desembre. Un dia. El dia de Nadal. Maco, eh?
entranyable, sí. Solidari. Sí, un dia de pensar en els altres. Molt xulo, molt xulo. De passar en família. Sí. Un número. El 7. Un viatge. El Camino de Santiago. També, xulo. Has fet? Al febrer. Encara no l'has fet? No, al febrer l'he fet, un trosset. Ah, vale. Des de Portugal fins a Santiago. Que bé, eh? Espectacular. Oh, no, això poquit a poc, però la cama no em dóna més, la cama. Que tens 52 anys, home. Sí, però no la cama està molt trinxada. Jo tenia que anar molt poc a poc. Bueno, va, una part del cos. Ara em dirà la cama, fotuda. El cor. Ah, bueno, el cor. El cor. Un cotxe. El meu, que està el pobre fet caldo, però... Demana canvi? Demana canvi, ja? Sí. Bueno, sí. Va, vaja, molt bé. Una olor. Una olor. Uf. Jo et diria una. Jo et diria una. Jo te diré una. La de la Mercedes, l'olor de la Mercedes. La meva dona té una olor especial. Aquesta és poètica, eh? No, jo ara estava pensant en el reportatge de les aigües fecals. No, no. Jo és que estic allà. Estàs traumatitzat. No, em vaig quedar traumatitzat, no em puc superar, jo. Una sensació. La sensació de pau. Un país. Sant Julià, anava a dir Sant Julià de Lòria. És un país, eh? És un país. Sempre fem la conya, això, eh? Andorra, però tenim sang lauradiana. Andorra. És un país, eh? Ara diran, que parroquialistes que són. Una ciutat. Burgos. Una cançó. Una cançó? Pues mira, jo tinc un record de xaval, de Simon & Garfunkel. Hombre! Com es deia aquella? Del Sonido del Silencio. Sí, sí, sí. Bueno, i del Puente sobre Aguas Turbulentes i tot no allò. No me l'havia dit ningú, eh? No? Simon & Garfunkel. Buah, és espectacular. Ningú, eh? Sí, sí. Un llibre. Un llibre, La sombra del viento. Del... Sí? Sí, em va encantar. Del Ruiz Zafón, novel·la... no? Sí, del Ruiz Zafón, sí. Encara no l'he acabat de llegir, però sí, m'encanta. Sí. Una pel·lícula. La vida és bella. És que ho és, no? És sensacional. És que no és només el nom d'un perfum, ni és el nom d'una pel·lícula, pel·lícula clàssica. I la pel·lícula és molt maca. Sí. La van passar a la presó fa poc. Ah, sí? Sí. Preciosa. No sé si estaríem molt d'acord de fer la presó, si La vida és bella, diu jo aquí. No. És una pel·lícula amb missatge genial. Sí, subliminal, eh? Una flor. La grandària. T'agrada? Punts suspensius. T'agrada estar amb la família. No t'agrada? No m'agrada les mentides. Una virtut. Una virtut... no ho sé. Ai, ja ha sortit la modèstia del president de Càritas. No, no sé si és una virtut o un defecte. Pot ser les dues coses. M'encanta xerrar amb la gent. Bueno, però això no és... Això... Bueno, a vegades a la feina em dius no que te passes de voltes. Te passes de voltes. A mi és una professió. Què vols que tingui jo? És que ho tinc a fer com a professió. Però això no, això és una virtut, sí, sens dubte. I un defecte a la vegada. No. Sí, el defecte és quan no et volen escoltar. Això també. O el tenen els altres. Sí. Un defecte, va. Pues mira, aquest mateix. O sigui, et val pels dos, sí, eh? Sí. Una mania. Una mania. No puc portar rellotge, ni anells, ni... No com arribes a l'hora, pel mòbil? El mòbil, sí. Ah, va, però és que no puc amb això. No, et molesta. No sé. Molesta. Ah, no. Vale. Un vici. Un vici... Menjar, m'encanta menjar. Es nota. Això no és un vici. Bueno. Un dia farem un programa. Sobretot anar a casa de la mare. És que sí? Això ja es converteix ja en un plaer. No? És que és... I per acabar, un pensament. Un pensament, mira, un pensament molt maco, que és de la Madre Teresa de Calcuta. Diu que l'amor no es mesura, simplement es dona. Molt bé. És un missatge que a mi m'ha fet pensar sempre. Molt maco. Algú va dir també alguna cosa de la millor mesura de l'amor, o sigui, la millor mesura de l'amor és amar sense mesura. Segur. Estimar sense mesura, segur, no? Segur. És un jugar amb les paraules, segur. Però... I reps més que dones, eh? Molt bé, sempre. Molt bé. Oh, que maco queda acabar així, eh? Veus? Ja està. Vinga, continuem el programa. Bueno, ja has vist que la tortura és tortura, però no és tan tortura, no? Bueno, és que ha sigut portable, allò. Estem aquí encara. Portable i suportable, no? Sí. Hi ha coses més greus a la vida, no? Sí. Però allò ho deies abans d'anar cap al test, dèiem una cosa que ens quedem massa amb petites coses, com diguem, donem massa importància a coses que després no tenen tanta, no? Sí. Com aquella, a mi em ve al cap aquella cançó de Julio Iglesias que es titula Me olvidé de vivir, no? Sí. I a vegades fem tantes coses que me olvidé de vivir, no? Sí. No ens hem d'oblidar de viure, no? Sí. Jo et vull donar les gràcies per haver-te tingut avui aquí.
per haver-me deixat entrar en la teva vida, que jo sé que tots teniu aquell punt d'intimitat. Ets el president de Càritas, és una persona coneguda a la parròquia, sí, però a mi m'interessava la persona. Treure't una mica el suc aquest que tots teniu, no? Jo encantat d'haver vingut. Clar, la versió del pare, volia sentir el pare de tres fills, volia sentir a la persona solidària, volia sentir aquella persona que em va acompanyar el dia que vaig passar tan malament amb aquell reportatge l'any 99. 4 dies han passat, imagina't, la vida és un sospiro. Però també amb aquest senyor hem de dir que vam coincidir després, fa molts anys també, no només amb aquells intents de vòmit meus per aquella pudor insuportable de les aigües fecals de la depuradora al pas de la casa, sinó que vam coincidir, ara ho pensava també, en una època que tu portaves tot el tema de la seguretat amb les ambulàncies, com a voluntari, als ral·lis d'Andorra. Exacte. I jo era el cap de premsa que entrevistava els guanyadors del ral·li. Sí, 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 i ens trobàvem allà el metge, que era el Miralles, Miralles, bon amic, que d'aquí el saludem també, el Joan Carles Miralles, tu que estaves amb les ambulàncies i jo que estava fent les entrevistes als pilots. I era la trilogia divertida dels campionats. Sí, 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 no? Sí, ho passava molt bé. Sí, home, també ha fet dies d'això, eh? Sí, sí, ha fet dies, eh? Però bueno, gràcies de veritat, Jordi, per venir. A tu. I bueno, escolta, seguim la tasca que esteu fent, els voluntaris i tu, que esteu fent una tasca fantàstica aquí a la parròquia, que ajudeu a molta gent, i que sobretot aquesta gent que ho està passant malament, que pensin que hi ha unes grans persones, en tant el voluntariat com dintre del mateix Càritas, que faciliten que el que és un tràngol que sembla insuportable pugui ser una cosa molt portable. O sigui que endavant i a seguir ajudant, que ho fa molt bé. Moltes gràcies. Merci, eh? I nosaltres fins aquí el programa d'avui.